quan tot sembla possible, quan la vida explosiona amb força, omplint-la de suggerents camins. El fil esmolat del que pertoca talla de soc arrel tota sortida en l'airant convencionals murs de formigó i nissaga. Però la vida passa i ja no torna. Toca, doncs, aixecar el vol i, coratjosament, saltar el buit.